Bon dia, bona tarda. Avui el que fem són the keywords, les paraules clau que ens ajuden a identificar un present perfect simple. Quan vegem paraules com ever, never, just, already, yet, how long, for and since, doncs tenim molts punts de que sigui un present perfecte. Però, atenció, compte, perquè aquestes mateixes paraules també les podríem tenir en un passat perfecte. We could also have them in a past perfect sentence, in a present perfect continuous sentence també les podríem tenir. Llavors, algú de vosaltres podria preguntar, llavors, quina és la utilitat d'aprendre'm aquestes paraules i d'aprendre'm que van amb el present perfecte? Doncs molt senzill. Doncs perquè aquestes normalment no van amb el past simple. I el present perfecte i el passat simple són dos temps verbals que normalment van oposats i que causen problemes als estudiants d'anglès. És per això. En realitat, quan estem estudiant el ever, el never, el just, already, etc., el que estem dient és aquestes paraules probablement, ja sabeu que les llengües són coses vives i creatives, i que dir mai és molt difícil, però probablement no les trobarem en un past simple, sinó que les trobarem en un present perfecte. I si no és un present perfecte, serà un passat perfecte o un futur perfecte o alguna cosa perfecta. S'entén aquesta advertència primera? And the second very important thing that I want to mention before we begin is that you will see that in some kind of way all of these words confirm the definition of the present perfect simple as something that began in the past and has some consequence, validity, result in the present. La segona cosa que us volia dir és que veureu que abans d'entrar en detall en cadascuna d'aquestes paraules veureu que totes confirmen el sentit principal del present perfecte com una cosa que va començar en el passat i que continua, té validesa, té alguna mena de conseqüència, resultat, encara és visible, clarament visible en el present. Totes aquestes paraules, totes. Anem per la primera. Ever. Ever la podríem traduir com alguna vegada. And it is used in questions. És a dir, que si voleu preguntar si alguna vegada has menjat menjar japonès, seria have you ever eaten Japanese food or sushi? Have you ever eaten sushi? O segurament, si ens posem una miqueta més específic, seria have you ever had sushi? Alguna vegada has pres, no has menjat, sinó que has pres sushi. Val? El trobem en preguntes. I la posició d'aquestes paraules, del ever, el never, el just, el already, la posició és molt important, sempre, sempre, sempre. Si aquí tenim el participi de passat, doncs la posició és davant. Per tant, ever, alguna vegada, en preguntes de l'estil have you ever, alguna vegada has. Never l'utilitzarem normalment com la resposta a aquest tipus de pregunta. Per tant, voldria dir mai, però sempre com a resposta, o normalment com a resposta a have you ever had sushi? Have you ever eaten sushi? No, I've never. I have never. O fins i tot, si volem dir no he conduït mai un cotxe elèctric. I have never driven an EV, an electric vehicle. I have never driven an EV. Fixeu-vos que aquí el participi de passat és driven i, com us deia abans, tot aquest grup d'aquí, la partícula aquesta, va davant del participi. Fixeu-vos que això és
el que us deia en l'altre vídeo. I have never driven an EV seria una experiència vital en la que no hi ha referència temporal, no tenim un complement de temps i, per tant, va en present perfecte. Quan preguntàvem abans si alguna vegada es pres el sushi, es referència alguna vegada en el passat fins al dia d'avui. No? Per tant, el never el posaríem en afirmatives i el significat és mai. El just té una traducció difícil perquè haurem de canviar tota la frase per encabir d'alguna manera acabar de. La típica frase seria we have just arrived from the airport. From the airport, perdoneu, the handwriting. Fixeu-vos, com sempre, tenim aquí el participi i, com us he dit en aquest grup, les paraules d'aquest grup van just davant. We have just arrived from the airport. La traducció literal seria nosaltres hem just arribat. Home, acabem d'arribar de l'aeroport. O, si voleu posar el just, doncs, en català podríem fins i tot dir tot just hem arribat de l'aeroport. Seria un passat amb conseqüència o efectes ràpidament visibles en el present, perquè aquesta frase me l'imagino quan algú arriba a casa i està deixant les maletes i diu, oi, què feu aquí? Well, we have just arrived from the airport, que no ens esperaves. Val? Però no com que acabem d'arribar de l'aeroport des de fa diversos dies o uns quants anys, no. Això no seria així. I fixeu-vos que el just aquest doncs, dona aquesta sensació de que és a very recent event, una situació molt recent. I el already el podríem trobar en frases afirmatives i també en interrogatives. I la traducció seria ja. Si ja has acabat els deures, seria she has already finished her homework. She has already finished her homework. I la pregunta seria has she already finished, punts suspensius, her homework? Has she already finished her homework? Ja ha acabat? Ja? Fixeu-vos com el que us deia. Totes aquestes tenim aquí el participi i la posició és just al davant. Esborrarem aquesta part d'aquí i anem a atacar el yet. Tinguem paciència. A bit of patience, please. And let's go with yet. Yet es podria traduir com encara o encara no. Encara o encara no. I no l'he posat en aquest grup perquè sempre va at the end of the sentence. And it is used in negative sentences. Although we could also use it in questions, but never in statements, mai en afirmacions. And an example could be, have you finished? Yet? Que encara no has acabat? No has acabat ja? Have you finished yet? Or they haven't sent us the invitation encara, yet. See? Position, end of the sentence. When we see yet, probably it's a present perfect simple sentence, or maybe a past perfect simple, but something perfect, okay? All right. Fixeu-vos també que si diem encara, la unió simplement per la paraula encara amb el present és claríssim, no? Vol dir, si encara no ha rebut la invitació, vol dir que l'han enviat en el passat i quan diu encara
ho connecta clarament amb el present. Val? Anem a veure què passa amb how long. How long la veurem amb preguntes en què ens diran quant de temps portes fent alguna cosa. Per tant, jo posaré aquí portar fent alguna cosa. Cada vegada que volem preguntar quant de temps portes fent alguna cosa, necessitarem el present perfecte i el how long. I s'entén, com sempre, que aquella cosa que portes fent, l'estàs fent encara en el present. How long have you been in Barcelona? Quant de temps fa que estàs a Barcelona? Des del passat, incloent el present, perquè no has marxat, no t'has anat a viure en un altre lloc. How long have you been in Barcelona? Or how long have you studied German for? How long have you studied German for? Fa molt de temps. Quant de temps portes estudiant alemany? Finalment arribem a aquests dos que se solen explicar junts. El for and since. For es refereix a un període de temps. So it's a period of time. Since, not since, but since is not a period of time, but it's a specific point in time. Very specific. Recordeu la frase que us he preguntat abans? Quant de temps fa que aprens alemany? Podríem dir I've studied German for 3 years. Porto estudiant alemany des de fa 3 anys. 3 anys és un punt exacte en el temps? No. Si estem en el 2022, el punt exacte en el temps seria el 2019, els 3 anys. Però no he dit 2019, he dit 3 anys. 3 anys és un període de temps, en tots els seus mesos. Per tant, I've studied German for 3 years. Traducció, porto estudiant alemany des de fa 3 anys. Traducció equivocadíssima. Compte. Traducció equivocadíssima. He estudiat alemany durant 3 anys. Per què? Penseu-hi. Mireu aquí. Perquè si tradueixo com porto estudiant alemany des de fa 3 anys, respecto el que diu el present perfecte. És una cosa que va començar fa 3 anys i encara la continuo fent. En canvi, jo diria que la majoria de nosaltres, quan sentim la frase he estudiat alemany durant 3 anys, entén que en el present ja no, que he acabat el curs i que ja no penso continuar. Fixeu-vos. He estudiat alemany 3 anys. Ja no continues estudiant alemany. Si és això el que volies dir, no pots utilitzar un present perfecte. Has d'utilitzar alguna altra construcció. Però un present perfecte, no. La traducció d' I've studied German for 3 years és porto estudiant alemany 3 anys. És molt important perquè molts parlants de català caieu en aquesta trampa, cometeu aquest error. Since. Vaig utilitzar exactament la mateixa frase. I've studied German since 2019. És exactament la mateixa frase, perquè des de fa 3 anys és el mateix que des del 2019. I la traducció seria porto estudiant alemany des del 2019. I encara continuo fent-ho. Aquestes serien les principals paraules. N'hi ha d'altres, segurament en trobareu. Així pensant, doncs, se m'acut, per exemple, up to now, que seria fins ara, fins a aquest moment. Fins a aquest moment, up to now seria una altra expressió.
o so far, de moment, però fixeu-vos que seria absurd dir totes les expressions que ens podríem trobar, perquè qualsevol expressió que insinuï, que doni a entendre que és una cosa en el passat i que encara segueix sent vàlida, com la frase fins ara, no hi ha res més clar que això, o so far, que significa de moment, és a dir, fins ara, totes aquestes expressions hauran d'anar en present perfecte simple. Ara, les més normals, les més comunes, doncs, ever, never, just, already, yet, how long, and for, and since. Espero que hagi quedat tot ben clar.